Hola, em dic Marc. Ara mateix estic fent quart curs de treball social i bé, vaig agafar aquesta carrera perquè sempre havia tingut intenció d'ajudar les persones tot el que pogués. Les pràctiques, sobretot, és el que destacaria d'aquesta experiència perquè és quan realment estàs en el que et dedicaràs realment. Podràs veure com es treballa, de quina manera i sobretot com tractar amb les persones, que és el més important. Per mi el treball social significa justícia, sobretot, i lluitar pels drets de les persones que cadascú, bueno, que tenen de manera col·lectiva i de manera individual i, bueno, ajudar, evidentment, en la inclusió. Jo sóc social. I tu?